presentem el poemari Infinitamant, de Mercè Climent, obra guanyadora del desè Premi Ciutat del Cine de Poesia, que ha estat publicat per Bromera. Mercè, benvinguda. Un poemari Infinitamant. Sí. Jo crec que ja es diu tot. Sí, la veritat és que sí. És, bueno, un joc de paraules i, clar, tot el poemari tracta al voltant de l'amor, no? Però l'amor en totes les seues vessants, només en la part bonica, sinó en el dolor, el patiment, l'oblit, tot, no? La llum i la foscúria. Sí, perquè està estructurat en cinc parts. Que vas des del girassol, des de la llum, a les roses negres. Efectivament, sí. Poemes fets per a l'ocasió i estructurats, o poemes que repleguen diferents etapes de la teua vida i que tu has antologat i li saps donar forma de llibre? La veritat és que és una bona pregunta. Jo vinc del món de la narrativa i en un moment donat de la meva vida, com qualsevol escriptor, necessites escriure, però la prosa se'm resistia i en llibretetes que sempre porté a la bossa pues, anava esbossant poemes. I quan pensava que portava quasi 2 anys sense escriure, em vaig adonar que tenia desenes i desenes de poemes i vaig pensar donar-los forma, no? Però clar, no havien nascut en una estructura determinada i vaig veure que repetien alguns temes. Per exemple, bé, hi havia uns més positius, uns altres que la temàtica era l'aigua, altres el silenci, altres el dolor, i vaig anar estructurant-los d'aquesta manera. I com tu bé has dit, van des de la llum fins a la foscúria, no? Fins a la final de tot. Poesia de la memòria, de l'experiència... Realment és una experiència personal, és sinceritat volcada en el paper, jo crec. Concepte o emoció? Emoció, però també són... Bé, hi ha gent que ho ha qualificat, gent que ha pogut llegir-me abans d'estar publicat, que són molt, molt sintètics, molt conceptuals i... Bé, molt breus en alguns casos. Dos versos, fins i tot, sí. Què ha sigut el més difícil d'escriure aquest poemari? L'estructura, trobar la paraula, trobar el ritme... Al principi jo anava escrivint, però un poc per a mi, no? El que t'he dit, que jo apuntava coses en una llibreta. Després els versos fluïen més fàcilment. Ara, després buscar una estructura i pair tot un llibre per a mi va ser dificilíssim. I la veritat és que haver guanyat el premi per a mi va ser com una alliberació, perquè era la manera d'abandonar per fi este poemari, no? Com deia Gabriel García Márquez, un llibre no s'acaba sinó que s'abandona, i jo per fi ja he abandonat aquest llibre que m'ha donat tants mals de cap, no? D'alguna manera. L'has abandonat, l'has posat en el bressol de tot. Sí. No, això no està... no s'ha abandonat. Te quedes en la poesia? Bé, en realitat tinc un altre poema enllestit, un altre poemari enllestit, però ara fa molt de temps que continuo festejant la prosa i la poesia la tinc més abandonada. Bé, l'escriptor ha d'escriure i dona igual el gènere que siga, has d'escriure, has d'expressar-te, ho necessites, i ara continuo altra vegada en el món de la prosa. Quines influències has tingut a l'hora d'escriure aquest poema? Doncs la veritat no ho sé, jo tinc moltes lectures, no crec que tinc aixina moltes influències. El prologuista, per exemple, ha assenyalat que n'hi ha algun poema que s'assembla a l'Estellers, però jo no he begut a propòsit de ningú poeta. El que passa és que totes les lectures al final les vas païnt i potser isca en algun poema, però no sóc conscient de cap poeta en concret. Alguns poemes estan encapçalats per algun vers o per sí, alguna cita d'alguns poetes molt especials, des de Ramon Guillem, que te fa el pròleg, o Vinyoli, sí, o fins i tot si té alguns versos de mon pare, no? Perquè mon pare també era poeta. I senzillament és que mentre jo vaig escriure aquests poemes al llarg de 2 anys, més o menys, van ser els llibres que jo anava llegint de poesia, i bé, cites que en un moment donar surralles, perquè a mi m'agrada llegir sempre en un llapis en la mà i anar surrallant aquells versos que m'agraden. I després, quan estava estructurant aquest poemari, vaig rescatar un poquet algunes cites dels llibres que llegia mentre jo escrivia aquest. Per això aquestes cites en concret. El paisatge i el temps també estan. Sí, estan molt presents, efectivament. Sí. Bé, el paisatge és important, clar que sí. N'hi ha molts poemes de trens, per exemple, no? De moviment, de desplaçaments, efectivament. I la troballa d'Infinitamant, com va arribar? Bé, jo crec... El símbol de l'infinit sempre m'agrada, no és sempre l'obsessió, el tornar sempre al mateix, no? És com una relació amorosa, no? En daltabaixos, però que sempre torna al mateix.
I bé, en aquest cas jo necessitava eixir d'aquesta espiral, d'aquest infinit i... perquè el poemari acaba, tu que estàs fulletant-lo ara, acaba en un poema molt, molt breu que d'alguna manera deixa clar que els dos amants s'han quedat fora de tot, no? Fora d'aquest infinit. Acaba concretament en el vers, però tots dos ara fora. Sí, efectivament. Mercè Climent, un plaer haver parlat amb tu, haver-nos portat aquest poemari infinit amant, però sobretot haver-lo posat en les mans del lector, haver-lo dipositat dins del bressol del lector. Moltes gràcies. Molt d'èxit i queda't en la poesia, no? També, segur que també la tornem a festejar. Molt d'èxit i enhorabona pel premi. Gràcies.